Doncs ja el teniu aquí, no l'heu vist, a la 1, a la E2 i a la D3, direu, qui és aquest, qui és aquest? Nahuel Carabanya, què tal, com estàs? Molt bé. Bona nit. Benvingut, gràcies per venir. Gràcies a tu. Un atleta bona persona, una bona persona atleta. Compte que aquí tens alguna persona que et coneix una mica, està al control i sabrà perfectament quina és l'equació que hem de fer servir. La veritat és que no ho sé, això suposo que ho sabrà la gent que em coneix i aquesta, no sé, la gent dirà la resposta. I què penses que pot dir la gent? Segurament molta gent pensarà una i l'altra. Vale, bé, estupendo. Bueno, aquestes coses passen i un quan acaba llegint un missatge diu, me cago a la mar, tio, això no es fa. Clar, perquè si no, Toni Lombarte haurà de començar a cantar i ballar jotes, que li agraden molt, jota aragonesa. Però, en fi, en principi, deixem que la teva targeta de visita, tu ets atleta. Sí. Bé, molt bé. Quina edat tens? 23 anys. 23. Quina categoria és la que més t'apassiona? Categoria... Categoria, és a dir, són 100 metres, 1.500, los 3.000 obstáculos... La meva prova sí, la principal és de 3.000 obstacles. Mira, Toni, 3.000 obstacles. Però sí que és veritat que faig altres proves durant la temporada per tal de preparar aquesta prova dels 3.000 obstacles. És un esport, l'atletisme... Bueno, per començar és gratis, no? Perquè... Bueno, potser podem començar a entrenar gratuïtament i després, quan ja has de començar a comprar les sabates, tot això ja comença a pujar el preu. Jo opino que és un esport que és gratis no, però és molt assequible per a tothom, però que sí que, òbviament, té molt de sacrifici. O sigui, no estic dient que els altres esports no, però és un esport que sí que és veritat que és molt sacrificat i tal, i que sí que és veritat que no necessita molt material, al cap i a la fi. Sabatilles i roba ja... I una cabra per anar-la dient, mira, a veure qui dels dos acaba guanyant. Exacte. Clar, perquè al final tu tens la impressió, tot i que ets molt jove, Nahuel, amb 23 anys, que últimament, els darrers 5-10 anys, hi ha molta gent que surt a córrer. Sí. Que sí? Sí, i cada vegada més. Qui ha estat el culpable? Andorra ja ho sé, Pollaco, acabo de salir, Sí. Qui ha estat el culpable? No ho sé, igual tenen por d'algú o... No sé. Però tinc la impressió que tothom, bueno, si puc, surto una estoneta a córrer, ostres... Jo, en canvi, va ser per... Jo feia futbol Oh! I de cop a mi m'agradava anar de tant en quant a fer curses populars. Andorra ha perdut un futbolista per ha guanyat un atleta. No sé jo si futbolista, jo crec... No? Jo opino que, bueno, m'agradava molt. Sí. Ara no sabria dir si era bo o no, això ja... De què jugaves, Nahuel? D'extrem, dret. Te rascaven o rascaves? Les dues coses, sí? Sincerament. Sí. Més o menys acabes seguint l'actualitat futbolística, que hi ha molta. És veritat que al país no tanta, però mires una mica baix i dius, jolín, què li passa al Barça? Tanta gent que està enfadada amb el món. Jo he de dir que abans era molt fanàtic. Ah, sí? I del Barça, sobretot. Jo he sigut sempre del Barça. Pues jo de l'Espanyol. És a dir, que aquí s'acaba l'entrevista i vámonos. Mira, el propi Nahuel ha dit, uf. No. Si alguna cosa he fet és saber separar sempre les meves dèries personals i d'equip amb la resta, perquè clar, tu imagina que hi ha gent que em diu, tu per què has d'opinar del Barça? Perdone? No. Faries creus, Nahuel, si mirem Twitter, que no ho farem ara, faries creus de dir, però què li passa a la penya? Tu calla, perico, calvo, mierda, esquerra... De tot, Bueno, és Twitter. Bueno, suposo que la gent... No sap escoltar les opinions dels altres. No vol escoltar. Ara, aquesta gent que em diu això sí que opina del Madrid de forma recurrent. Bueno, a veure, què quedamos? Jo que soc professional puc opinar, o informar del Barça, i tu que no ets professional pots opinar i insultar del Madrid. Bueno, és igual. Total, que tu vas començar, tu ets del país, tu ets d'Andorra. Sí. A quin equip vas començar? A l'Encamp. A l'Encamp? Sí, de fet, és que jo he viscut tota la vida aquí a Encamp. Saps què ha passat, Toni? Que quan han vingut la mare i la mare del Nahuel han dit, nosotros vivíamos aquí a l'esquina. Sí, just aquí a 10 metres. Quan es llogaven pisos. Sí. I quan era més barat. Bueno, aquí tenim un altre programa, El preu dels pisos al país. Tu creus que això s'arreglarà? Sí, jo crec que sí. Sí? Tard o d'hora sí. S'haurà d'arreglar. Perquè no els llogaran, i perquè hi haurà un moment que o pugen el sou o la gent començarà a dormir al carrer, si no, no ho entenc. Mira, m'agrada titular, o pugen el sou o la gent acabarà dormint al carrer. És que és així exactament. Dicho lo cual,
la teva etapa prefutbolística passa aquí a 10 metres de l'emissora. Sí. Sí. M'ha dit fa una estona, quan jugàvem al parc, que no hi parque, No, Toni, que se l'han ventilat. Sí, exacte, sí. Ara, just això, quan hem vingut hem aparcat, i és que a sobre hem aparcat on abans hi havia la plaça, on jo jugava a futbol, i en sèrio, jo jugava, pues, des que tinc 3 anys, jo baixava al parc sol a jugar a futbol. I jo he jugat tota la meva vida aquí a futbol. Tota la meva vida, i baixava, i igual em passava això les hores que feien falta. Aquí just davant de Ràdio Valira, Sí, tal qual, i em venien els meus amics, em trucaven, ja no, lo típic, no era ni el timbre, ja em cridaven des de fora. Jo sortia al balcó i deia, ara baixo. Però escolta, Nahuel, això no fa tant, que ho digui jo, que tinc 58 ja, però és que tu tens 23 i m'estàs parlant de quan? Soc del 99, així que jo encara em salvo, crec. Bueno, ja, però escolta, però... Per això es feia. Sí, es feia, no fa tant, en realitat. Sense alguna vegada trucar al timbre, baixes... Sí. No, però la majoria de vegades els meus amics sempre m'han vingut a cridar des del balcó. Sí. Que bueno. Això, sí, era tal qual. Jo deia, cridava, ara baixo. Feia quan que no venies per aquí? Hòstia, en camp, a veure, vaig venint, però just aquesta zona... Sí, clar, bueno... No t'enganyo, igual 5 anys, 5 anys. Per aquesta zona, sí. I jo a mi m'ha impressionat veure el parc així, m'ha donat una angústia. I això que l'has vist de nit. Ja. Bueno, quan vinguis de dia, no sé si recomanar-t'ho, que veuràs les grues i tot això, jo quan vaig venir, ara fa un any, és que aquesta setmana compleixo un any al país, claro, em deia el Ricky Romero, em deia l'Eduard Navarro, mala sort tindràs que no veuràs vaques per aquesta zona que és un parc, però que al final acabaran fent pisos. I bueno, vaig una mica més lluny. No, és que aquí també acabaran fent pisos. Has vist les grues? Només hi ha grues. Sí, no, és tremendo. Ostres. Clar, entenc que puguis estar una mica sobtat a l'inici d'aquesta conversa perquè, hòstia, però què és això? Jo quan m'ho van dir no m'ho acabava de creure. I clar, perquè passes tot, per dir-ho així, tota una infància, tota una adolescència i tot aquí, i de cop veus que no hi ha res. Tot ha canviat. Et deixem la clau de tot perquè dominis que tu ets del país, però altres que venim a això, clar, ens crida molt l'atenció el fet de cada vegada veure menys coses. Les passem molt putes, per trobar aparcament cada nit aquí. Ojo, amb zona blava i tot, bueno, a partir de les 8 de la tarda ja no, però ja zona blava, Tu saps el que és això, Toni Lombardi? Sí, no? Sí, ens deixa mig sou en zona blava i xutxes. Total que aquí, per aquí a la vora vas començar a fer los primeros chutes i les primeres curses, o això ja ve més tard? Això, bueno, comença de que, clar, jo jugant a futbol, bueno, això, al parc i tal, vaig decidir un dia, pues, li vaig demanar als meus pares m'agradaria anar a un club, saps, de futbol i tal, i jugar. I sé que és veritat que no vaig estar molt. Si no m'equivoco, va ser un any i mig, com a molt. O sigui, tampoc va ser tant. Però jugaves a la màxima divisió? A la Lliga Multisegur? No, que va. No, jugava allà... Bueno, és que a sobre jugava a l'equip de l'Encamp, però amb tots els meus amics que jugava al parc. O sigui, bueno, està bé. Era per això. I a la vegada m'agradava anar a fer curses populars. De tant en quant. La cursa de la Illa, la cursa d'Anyós... I a mi m'agradava, perquè, no sé, m'agradava anar i anar a córrer. I de cop, pues, va haver un any que, ostres, vaig anar a la cursa d'Anyós i vaig quedar quart a una cursa de 10 quilòmetres jo sense córrer ni res. Tu sense esforçar-se, No, però és que jo no entrenava, bàsicament. Jo el que feia era jugar a futbol tot el dia. I vaig anar allà a córrer una cursa i dic, bueno, doncs anirem. I mira, em vaig motivar tant que vaig quedar quart un dia. I clar, a la nit, no sé si va ser a la nit, que crec que va ser a la nit d'aquell dia, em va trucar una persona, que és el Kevin Paulet. Kevin Paulet, ostres, sí, recordo. És del Comú de... Sí, del Comú de la Massana. De la Massana, exacte, sí. Ha vingut alguna vegada a la ràdio. Sí, ja em va explicar, sí. Doncs ell em va trucar, perquè ell també és entrenador de la federació, i em va dir... Hem de parlar. T'agradaria venir a provar atletisme? I jo, clar, estava en un punt de dir, ostres, m'agrada molt el futbol, però m'agrada provar esports diferents. Sempre m'ha agradat. Bueno, també he fet natació de petit, gimnàstica... És que és un atleta... He fet diversos esports... Homenatge nacional, Nahuel. Homenatge a Nahuel Nal, directament, Homenatge a Nahuel Nal. I això, i vaig dir, per què no? Per què no provar un altre esport? I tal qual. L'altre dia vaig anar i vaig començar... Com l'altre dia? Però fa temps que has començat, no? Bueno, no, el dia següent, perdó. Vale, no, si t'he entès, però dic, a veure si m'he perdut alguna cosa. És a dir, l'endemà, o dos dies després de fer aquella prova, bueno... Ja vaig anar allà i vaig conèixer el grup, vaig conèixer l'entrenador, tal, i m'agrada molt.
I a sobre això que jo pues, tenia ganes d'aprendre, tenia ganes de saber el que era. I cada vegada pues, m'anava veient a mi mateix que m'anava superant i dic, ostres, pues m'acabarà agradant i tot. Clar, perquè això poden dir, bueno, és córrer i ja està. Potser és alguna cosa més que córrer, perquè has de dominar les tècniques, com començar una cursa, has de tenir el cap molt fred. Bueno, tu ara ens explicaràs, però ostres, sembla fàcil des del sofà veient-ho. Estàs allà al sofà de casa dient, va, corre, venga, ahora! Mentre estàs fent una Coca-Cola, dius, venga, hombre, ponte tu, que sempre ho dic això. És tan ventatgista veure la tele des del sofà i opinar d'un esport que ni has practicat o potser alguna vegada has fet i és tan gratis. Va, corre! Exacte, és opinar quan realment mai has estat a la pell allà. I a mi també m'ha passat, a vegades, perquè en realitat el 99% de la gent, quan mira futbol, és lo que diu, és lo que penses, és lo que opines. No sap les normes. No saps xutar, no t'has llegit ni el reglament. Ni res, i clar, i dius, ostres, hauries d'estar a la pell d'aquella persona i aquell futbolista per saber realment com és. Clar, perquè, perdona, l'atletisme té regles? Clar, sí, i moltes. Ostres. I moltes. Ara segurament molta gent estarà dient, pensant, que ets burro el Sergi Mas, per què pregunta això? Bueno, és que com que jo sóc gent també, no, quines normes, perdona, Nahuel, quines normes pot tenir? Si és salida, a correr i llegada. Clar, hi ha normes molt bàsiques, per exemple, la sortida nul·la, per exemple, si algú surt abans de temps de lo que facin el disparo. Aquí, com a la natació, en principi, exacte, pues són normes molt bàsiques com aquestes i després hi ha normes molt més... Una norma seria no fusilar con pistola al rival, això queda clar. Però quines altres normes podem saber de l'atletisme? A veure, alguna més complicada, per exemple, que se m'ocorreixi, pues, per exemple, mentre un atleta està corrent, un atleta ha d'estar sempre amb un dorsal, vale? I, per exemple, si tu estàs corrent i enmig de la carrera et treus el dorsal, perquè, jo què sé, va passar, ja, per això t'ho explico, ha passat ja amb un atleta, ja sobre que va quedar campió d'Europa, es va treure el dorsal i ho va celebrar, saps, així com si res, bueno, es va treure la samarreta, perdona, no és que va treure el dorsal, però bueno, les dues coses passa el mateix, pues això és sanció. Abans d'arribar a la meta. Clar, exacte, i et descalifiquen, totalment, directe. I doncs va quedar campió d'Europa i el van descalificar. I no li van donar la medalla. Tot això per explicar un alliberament que dius, hosti, que bien que llego, me venga, ja, no, i a sobre va guanyar bé. O sigui, li va treure igual 50 metres al segon. Però aquest atleta no s'havia llegit el reglament? No. No sé. O igual sí, y en aquel moment d'eufòria, diu, venga, ja, tanto sacrificio i tanta mierda, jo pam, i mira, pam. Hi ha moltes coses, per exemple, els obstacles, hi ha una prova que ja fa 5 anys que la faig, que la practico. Quina prova és? Això, 3.000 obstacles. 3.000 obstacles, sí. I clar, hi va haver-hi un dia que vaig tenir una experiència de que jo vaig caure en un obstacle. Sí. I clar, al caure em vaig aixecar i vaig passar l'obstacle amb 3 apoyos. Vaig apoyar les 2 mans i el peu. Clar, perquè jo m'havia cagut, m'havia quedat així i jo dic, bueno, passaré com pugui. Pues es veu que això al reglament tampoc es pot. I no ho sabia. I des d'aquell dia jo ho vaig aprendre. Ostres, perquè, a veure una cosa, això dels obstacles, que veiem que hi ha obstacles que tenen com una banyera. La ria, és dir. La ria. Ho tenen tots els obstacles o no? No, solament són, per volta, són una ria i 4 obstacles. I aquella ria hi ha aigua, hi ha Coca-Cola, hi ha fang, què és? Què és? Per desgràcia hi ha solament aigua. Si hi hagués una altra cosa, segurament correríem més. Ginebra, directament, Claro, hi ha aigua. Ostres, i quan fa la ria aquesta? Perquè està com enganxada, o més o menys enganxada a aquella tanca. Està enganxada directament a la tanca, sí. Sembla que no, però, ostres, hi ha una persona que s'ha d'encarregar en col·locar la tanca a una distància prudencial de l'anterior, hi ha una distància lògica de la següent, i aquesta persona ha de col·locar la ria... No, la ria sempre està, Com que sempre està? La ria, el que és la ria, sempre està. L'únic que fan és l'omplir-la, ja està. Però l'obstacle de la ria està fixe sempre a la pista, sempre. L'únic que col·loquen són els altres obstacles. Per un moment, Nahuel, està la ria quan hi ha 400 llisos o... Sí, però perquè la ria és per dins. La pista és per fora i la ria passa just per dins. Amigo... És recte, és com que fas un desvio. Sí, vale. Ara m'hi fixaré. Perquè tota la vida pensant que hi havia un senyor que posava una banyera i omplia d'aigua. No. Vale. Sí. I veuràs que hi ha algunes pistes del món que és per fora.
Vale. Però això és molt ja en casos molt excepcionals. La legal, bueno, que totes són legals, però la original, per dir-ho així, és la que passa per dins. I els obstacles, quan fan d'alçada, més o menys? 91 centímetres. 91 centímetres. No t'estic posant a prova, és el meu desconeixement que pregunta moltes coses. 91 centímetres, que comences, taca, i ja està. Clar, per la tele moltes vegades hem vist hòsties que et menges al tartan. Jo m'he caigut molts cops, ja. T'has caigut? Sí, la veritat, abans amb els companys de Madrid, que jo he estat 3 anys al CAR de Madrid entrenant, molt bé. I amb el meu grup sempre em feien la broma de que jo era l'obstaculista que més es queia. I que jo tenia una mitja de 1 o 2 caigudes a l'any. Però això anava de broma o aquí l'andorrano, aquí el català... No, és que va haver-hi un any que sí que és veritat que em vaig caure diversos cops. Diversos cops, ja sigui per cansament, va ser una vegada em vaig caure a una cursa, va ser just a un campionat d'Espanya, que se'm van alinear totes les persones, perquè clar, a vegades hi ha tanta gent, i clar, jo anava just allà amb el grup, molt pegat, i em van fer com això, com un punt sec, i no veia l'obstacle. I quan el vaig veure ja el tenia aquí. Ja te l'havies menjat directament. I me'l vaig menjar. I me'l vaig donar just aquí, a la panxa, em vaig quedar sense aire i, bueno, vaig estar 10 segons allà tirat al terra i després, bueno, em vaig aixecar i vaig dir, bueno, vaig acabar perquè ja això ja està. I així com al futbol hi ha cada vegada més patades, puntades, futbolistes que es tiren a terra, que fan teatre, que van al Actors Studio i diu, chato, entrénate bien porque te has caído muy mal, i jugadors que tu et veus per la tele i penses que li han trencat la cama directament, que comença a donar cops de puny i després l'àrbitre diu jueguen i s'aixeca i continua jugant. A l'atletisme també hi ha, especialment a les finals, no tant Jocs Olímpics o mundials o campionats d'Europa, veiem o veig que si hi ha 8, 10, 15, una a l'altra, pum, li pega un empujón. Hi ha molta gent que empunya. Hi ha gent marrana, sí? Sí, hi ha codazos, cops de colze, sí, hi ha. Però l'atleta no sap que avui dia tot es veu per la tele? Sí. Es veu tot. Sí, està clar, es veu tot. I molta gent ho veu i dius, ostres, ha sigut una cursa molt, però que molt... molt bruta, saps? De que la gent s'empunya, es fica... no sé, hi ha de tot. A vegades hi ha curses que són molt brutes, però bueno... sempre que no sigui molt descarat, saps? Que diguis, li foto un cop de puny, no et descalificaran, perquè s'entén que ja també hi ha una confrontació. Hi ha acumulació, sí, és l'Avinguda Meritxell, el dia de la inauguració de la Copa del Món, és a dir, el dissabte, que hi havia molta gent, és normal que... Vale, claro. I també el que patim molts els atletes, a vegades, clar, quan nosaltres correm amb claus, i els claus... Claus a sota de la sola, Sí, sabatilles de claus. Vale. I clar, és això, de tanta acumulació i tal, moltes vegades ens donen els de davant amb els claus sempre aquí a l'espinilla. Sempre. La majoria de vegades, quan són curses així, tots els atletes sempre tenim ferides allà. I ho fan a posta? No, òbviament, és d'estar allà a la cursa. I és més, durant la cursa no et dones compte després, quan arribes. Quan arribes ja amb les cames plenes de sang... I dius, què ha passat? Ostres, curiós, estem aprenent moltes coses, coses que per la tele, clar, o vas a un estadi i dius, ostres, això passa. Hi ha entrenadors que és una figura bàsica al món de l'atletisme. Què fa un entrenador? Què et fa el teu entrenador? Com prepara una cursa quan al final tu saps que t'acabarà dient tienes que ganar? Doncs mira, jo ara he canviat d'entrenador fa poc. Per què? Puc preguntar per què? Sí. Ja ho he preguntat. Ja està. A veure, pues el que et comentava abans, jo portava 3 anys al CAR de Madrid. Sí. I, bueno, jo vaig decidir que ja portava ja uns anys que volia un canvi d'entreno, volia un canvi d'ambient i a sobre que ja feia, pues això, l'últim any aquest, que ja deien això, que a Ordino ja estaven posant al CTO pues, menjar... Què és el CTO? El Centre de Tecnificació Ordino. Ok. Perdona que jo ara pregunto massa, però bueno... I això, i van començar a posar pues, això, menjar, fisio, nutricionista, psicòleg... I clar, dius, ostres, tenim coses al país que estan posant ara, que abans no n'hi havia, i ara estan fent l'esforç de posar-ho. Doncs dic, vale, jo m'he anat a Madrid, perquè justament no tenia res d'això aquí. Però ara, si m'ho estan posant, i a mi a Andorra m'agrada, tinc la meva família, els meus amics... I és d'aquí? I és d'aquí. Doncs... pues per què no m'agradaria tornar i aprofitar-me d'aquestes ajudes. I l'alçada. I l'alçada també. Que Madrid no la té. Òbviament. En té una miqueta, Sí? 600 metres. Ostres! No està malament. Pensava que no tant. Però bueno, Ordino, que està a 1.400, quasi. Vale.
Es nota molt l'alçada? Es nota, sí. Entrenant alçada es nota molt. Para bien. A mi m'han dit que si es prens 2 cerveses... En alçada et puja més. Veus? Això m'ho han dit. És veritat. Sergi, anem a fer una copa. Vale, bueno, ja saps que aquí puja més. Per tant, a la segona cervesa no condueixis, però saps que pujarà, Vale, aleshores anem a la importància de l'entrenador, quan és evident que l'entrenador a qualsevol esport et dirà tienes que ganar, però clar, aquí influeix la tàctica, la tècnica, com es gestiona des d'un entrenador cap a un atleta tot aquest discurs. A veure, jo crec que el més important d'un entrenador és la comunicació i sobretot la confiança que t'ofereix. Comunicació i confiança. Comunicació per mi és el més important. Comunicació, perdona, Nahuel, a la vida. Comunicació a la vida, de l'entrenador a l'atleta, d'una parella a l'altra, quan t'has de separar d'una parella, una parella li has de dir, Maria Antònia, vine que hem de parlar, comunicació. Com li dius, quan vols seguir amb aquesta parella, al final tot és comunicació, tot. Ara venen eleccions i la comunicació dels candidats decidirà una bona part del resultat final. Comunicar. És que és molt important. Bueno, perdona, comunicació i confiança. I això és el que més, per dir-ho així, també m'estava faltant una mica ja. I vaig dir, bueno, portava ja un temps llegint en una nova manera d'entreno, en una nova manera d'entrenar, i just el Kevin em va fer conèixer un entrenador que jo també coneixia ja, que és de Catalunya, és de Palamós, es diu Josep Carballuder, i vaig dir, vale, pues tinc ganes de fer una nova etapa, de començar una nova etapa i depositar la meva confiança en aquell entrenador. És importantíssim això, I això és el que vaig fer. Vaig fer tot un canvi. Ja és que a sobre jo tinc nòvia, està a Madrid, i jo vaig fer tot el canvi de fer tal. Sí, i ara... Ha vingut aquí? No. No de moment? Bueno, ha vingut, ha vingut. A Andorra sí. 2 cops ha vingut. Vale. I ara està en procés d'això, que a l'agost vindrà segurament a viure aquí. Ni, violines. Va, això és el que m'agradaria i que sobretot això, perquè clar, és que jo he canviat, per dir-ho així, tota la meva vida, òbviament per la meva professió, saps, que és l'atletisme ara mateix, i era un canvi necessari. És la teva professió, Sí. No és un hobby, no és, vinga, voy a correr, no, és... O sigui, és el meu... Ofici? Hobby no ho vull dir tampoc, perquè... No. Bueno, perquè jo ho tinc com treball. La teva feina. És la meva feina, però a la vegada és algo que m'apassiona i que m'omple molt. Mira, a mi, la meva feina, des de ja fa 40 anys, és a dir, ja potser que fem un canvi generacional, és la ràdio, la televisió i les... Ara, bueno, si s'han de posar xarxes, vale. Però també és el meu hobby, per això t'ho deia. És el meu millor hobby i únic hobby. Tinc altres, Però aquesta feina sempre em diuen, tu no treballes, tu vas allà, parles amb la gent i ja està. Bueno, és sacrificat. Clar, podríem dir el mateix de mi, també. Sí, no. Tu vas a córrer i ja està. Sí, no, però clar, el fet que t'apassioni, jo crec que té un punt diferencial de dir, ostres, hi ha dies que a les feines no és el millor dia, doncs perquè no has tingut un dia i només per aquesta passió que representa una part de la teva vida, que és el hobby, jo crec que de vegades t'acaben paitant per dir, va, tio, continua, persisteix. Sí, tal qual, és així. Quan portes amb el senyor de Palamós? Pues ara això des del setembre. Molt bé. L'any passat, sí. I la veritat és que amb aquest poc temps que porto amb ell he notat bastanta diferència ja, i sobretot això, que és una persona que tinc molta comunicació. O sigui, ens truquem cada dia 2 vegades al dia, per almenys. Molt bé. Això es diu complicitat. Sí, i a sobre que això, que es veu que és un tio que està sobre teu, saps? Que està preocupat, et demana sempre com estàs, com et trobes, i això és algo que valoro molt. ¿Ell està a Palamós o està aquí? Està a Palamós. Va trucant, oye, ¿cómo vamos de peso? ¿Pasteles? Bueno, no, pregunto, clar, no. Sobretot això en control. Sí? Això és el que més en controla, perquè, clar, jo soc una persona molt sincera, jo t'ho explicaré, si m'he menjat això, lo típic, és que al meu grup d'entrenador també de Madrid, l'antic grup, es ficaven molt amb mi, per això jo era, el gordo manteca, que em deien a mi. ¿Pero dónde está el gordo? ¿Dónde está el gordo? No se ve el gordo, Pues a mi em deien així al grup, bueno, el gordo manteca, perquè, va ser una època a Punta Umbria un cop, que vaig anar de concentració, i, em vaig lesionar just aquella concentració, i clar, què fas? A una concentració amb tot el grup allà a Punta Umbria, veranito, tal, estàs lesionat, què faràs? Mirar i deprimir-te? Pues no, jo el que feia era viure la vida i ja està. Pizza, brazos de gitano, dígale a Ansu Fati, l'alimentació, sí. Ara l'ha canviat, però bueno, el que no encerta és de cara a la porteria. Bueno, això és tenir confiança. Veurem ara unes imatges que les hauràs vist centenars de vegades, però per això ve ara el que et preguntava al principi, si tu ets atleta i bona persona o bona persona d'atleta, perquè jo crec que això,
només ho pot fer una bona persona. Estem parlant d'uns... exactament quina prova era? 3.000 obstacles. 3.000 obstacles a on? A Múnich. A Múnich. Això és un... Això és l'Olímpic de Múnich? No. No, vale. És a dir, on jugava el Bayern, no? Perquè veig... Hi ha un atleta que cau. Qui és aquest atleta que cau? L'Alexander Bach Christensen. De quin país? De Dinamarca. I tu? Explica'm-ho tu. Per què? Què fas? És que aquesta pregunta me l'han fet molt. Bueno, doncs una vegada més. Va, que ja te saps la resposta. Per què? Per què, Nahuel? Per què? És que em va sortir de dins. Veus com ets bona persona? Però és que va sortir, com t'ho explicaria? És que clar, molta gent a mi... En paraules i comunicant. Que també... Mira la ria. Sí. Hi ha molta gent que també, bueno, que també m'haurà criticat, que també he llegit comentaris negatius, sí, molts. Hi ha de tot. Aquell dia va passar de tot. Molts negatius? Va passar de tot. Molts bons i molts negatius. També. De gent del país, d'Andorra. Però què fas, Nahuel? I no solament del país, de tot el... És que a sobre es fa fer molt viral, aquest vídeo. Jo el problema és que ho vaig tallar molt d'Israel, saps? De dir, no vull que es viralitzi tant. Per això jo no vaig compartir res, no vaig posar res. És a dir, t'incomoda ara que el veiem? No m'incomoda. Però sí que al moment va ser algo que... Ostres, que algo es faci viral de cop és algo que fa por, vulguis o no... És indominable. És indominable, exacte. És indominable. No pots frenar-ho, pots frenar-ho si no comparteixes, però clar, com a mínim tu no tens la responsabilitat de dir, mira, com a mínim no duplico o triplico l'efecte d'això que esteu veient. Ara, em faig creus quan em dius que la gent es va ficar amb tu. Exactament per què? Bueno... Si hi ha una paraula que així en majúscules que es diu ajuda. Sí. No sé. Tu no el coneixies, aquest home? Ho vas coincidir allà a la cursa? Hombre, encantau! No, venga, suerte. No el coneixia encara, No el coneixia encara. No. És que, és més, jo sempre, quan he respost la pregunta que em feien de per què l'has ajudat o què se't va passar pel cap, jo sempre he dit, i és que és el que em va passar, és com que algo dins de mi em va dir, gira't i ajuda'l. Tu anaves una mica més endavant que ell? Sí. No el coneixies de res? I em vaig girar. I és que a sobre és que jo no em vaig fixar ni en qui era, ni de quin país, ni res. Em vaig donar compte després, jo simplement el vaig ajudar, ja està. Siguis qui siguis, em dona igual, com si fossis el millor del món. Em dona igual. Aquí cau, es fot un pinyaco important, no oblidem aquest tema, es fot un pinyaco, però clar, tu en aquest moment dius, hosti, hi ha un s'està morint. I a més, amb una tanca, no sé si tenia ria o no, i tu aquí, pum, l'agafes la mà, l'ajudes i dius, xato, què te passa? L'intenta ajudar i li feia molt de mal el genoll, perquè ell es va donar amb tot el genoll a l'obstacle. Sí. S'acaba la cursa, algun atleta d'aquests que continua la carrera et diu, Nahuel, però què has fet? Nene, xato, què? A veure, la majoria no els coneixia, jo dels atletes que hi sí que jo coneixo sempre els del país on vaig a competir, que és Espanya, i just allà hi havia un espanyol, i ell sí que em va dir, diu, ostres, què has fet, què ha passat, saps? I clar, jo li vaig explicar tot i em dice, ostres, tio, diu, joder, doncs molt bé, saps? Em van dir, ja està. O sigui, no va haver-hi molt, i el meu entrenador en aquell moment, que era el de Madrid... Sí, es va cagar en tot. No, què va. És més, jo anava amb les orelles baixades en plan, ara em caurà bronca o alguna cosa. Què va? Em va venir somrient i em va donar una abraçada i em va dir, això en ta vida ho viuràs, que tot un estadi de 70.000 persones aixequi a aplaudir-te, això no ho veuràs en cap moment. Espero que ho hagis gaudit, mai. Bueno, l'única forma de gaudir-ho és, ara em posaré una mica romàntic i compta la mare que està aquí, els teus fills, els seus nets, quan li poses aquestes imatges, que això passarà, diràs, mira, una vegada el papa va fer això, uala! Per això et deia al principi la primera pregunta que si eres atleta o una persona atleta. Perquè clar, això no és normal, jo no l'he vist mai. Bueno... No sé. Què t'emociones? Una mica, no sé, sempre que ho recordo el moment. Aquest programa es diu La vida, això va ser aquest estiu passat, Aquest estiu passat. Calor, començar a córrer, donar-te compte. És com si jo estic aquí al costat a Iñaki Gabilondo, per exemple, i veig que es queda fònic, però no, és que li començo a fer un massatge o li dono... És que no, esclar, Bueno, no vull que passis un mal moment, enhorabona. No, gràcies. Enhorabona, entenc la teva emotivitat i jo fins i tot l'altre dia quan comentàvem amb Mònica Mònica Laje, vale?
que vam parlar d'això, és a dir, no només aquesta acció teva, sinó les posteriors que et van donar un premi, tu havies de lliurar-ho a una entitat solidària. Veus? Que bona persona, Toni, no menja xutxes. No menja tu xutxes. sí, i jo també, Bueno, que bé, que bé. Quins són els propers reptes, competicions que ara mateix, perquè dono per fet que tu entrenes cada dia, no? No només quan tinc ganes i... Cada dia. Estem parlant de quina hora? Ai. A veure, jo segueixo una rutina i la intento seguir sempre, i és a les 9 del matí ja començar a entrenar, aixecar-me una mica més d'hora, perquè clar, haig d'esmorzar i tot. O sigui, a les 7:30 està aixecat, a les 8 va, 7:30, 8. Vale. Persona normal, que si m'arribes a dir que hi ha locos i loques d'aquests, no, jo a les 4 de la mañana me despierto, adiós, buenas noches. Vale. A les 8, correcte. 7:30, 8 ja estic aixecat, començo a esmorzar i després baixo ja al comunal sigui o a la seu i començo a entrenar. Com baixo a la seu? Sí, a vegades baixo a la seu perquè ara, a l'hivern, el llac d'Engolasters està congelat. Si no, el meu lloc d'entrenament és el llac d'Engolasters. Anda, no sabia això. Sí. Està congelat. Està ara sí, bueno, és normal. Però que corres pel llac o...? Per les Pardines, el camí de les Pardines. Vale. I ara millor no... Ara no. Allà per fer esquí de fons ara mateix. Vale, i aleshores el que vas tu, t'has de canviar el lloc o ja vas pantalones cortos i tiro que te vas? Jo ja em canvio, ja baixo canviat. Sí. Escalfo tal i després sí que, bueno, em trec de sobre lo que em sobre. Vale. I ja després allà a la seu ja tinc tot medit, i ja comença a fer el que em digui l'entrenador, òbviament. I ja està, i comences l'entreno i... I com baixes a la seu? Baixes en cotxe o ja vas corrent? En cotxe. En cotxe, vale. A la seu ja en 30 quilòmetres, per lo menys. 30 quilòmetres? Des d'Arinsal, sí. Ah, tu vius a Arinsal. Arinsal. Ostras, claro, es que no me extraña, es que esto es ventaja. Claro, por eso yo no soy campeón, me falta irme a Arinsal, Vale. I aleshores, anem a les competicions. Com estem a 13 de març. Com encares les competicions que venen i quines són? Ara la pròxima serà el dia 25. Ja? Sí, d'aquí 2 setmanes. Clar, és que em vas dir per missatge l'altre dia, Sergi, depèn quan sigui, hauré d'estar per Zoom, millor sempre, comunicació propera. Exacte. On te'n vas? A València, Burjassot. Burjassot, vale. I què és, campionat d'Espanya? Campionat d'Espanya de 10.000. 10.000 metres. 10.000 metres en pista, sí. 25 voltes. Quants competiu? O com va això? Per fases? Això encara no saben, encara no han sortit les llistes, no han sortit, però sempre es fa una final A i una final B, perquè hi ha molta gent, i aquest any espero i intentaré que em fiquin a la Sèrie A. Ja l'any passat vaig córrer, que va ser... Perquè clar, sobre és Iberoamèrica, si no m'equivoco, no sé com es diu ara mateix. Bueno, que un any es fa a Portugal i un any es fa a Espanya. Vale. Però això vol dir que poden venir atletes d'Argentina, de Cuba, d'aquests que... No, és solament és que entra també com un campionat de Portugal. Vale. Per això. I tu vas allà... I aniré allà i bueno, pues això intentaré... Jo sobretot aquesta competició, clar, no és la meva prova, el 10.000 no és la meva prova. No? Són bastants més metros de lo que jo faig. Bueno. Però sí que és una prova que m'ajuda molt a preparar els 3.000 obstacles, ja que al ser tan llarga i de tanta resistència i tant de temps, pues, és una prova que m'ajudarà molt per 3.000 obstacles per preparar-ho. Tu quants dies abans de la prova te'n vas? Perquè entenc que hi ha una classificatòria i després una final? No, el 10.000 no. El 10.000 no. El 3.000, per exemple, que va ser el Campionat d'Espanya de pista coberta, al febrer, allà sí que hi ha semifinals i final. Però ja són proves, això, un 3.000 com a màxim es fa. Després a un 5.000 i a un 10.000 no, fan final directa perquè, clar, no faràs córrer a un home en 2 dies o 3, 5.000 o... Sí, clar. Perquè és una prova que és molt sacrificada. Sí? Quin és el rècord més o menys d'Espanya? A on se'n va? O quin és la teva marca de 10.000? La meva marca de 10.000 ara mateix és de l'any passat 29:30. 29 minuts? 29 minuts 30. Joder. Espera, que vaig a fer càrdio. Ja he fet càrdio. 29 minuts, i clar, hi ha un ritme... La figura aquesta del llebre existeix a 10.000? Un tio, el llebre, que comença, i a mitja carrera diu, vale, Dios, ahí os quedáis. Exacte, sí, existeix. Fa ràbia? Per què fa ràbia? No sé, no, és que... Bueno, és a dir, són atletes, perdona, des del desconeixement, que surten amb un objectiu que és forçar la carrera
i donar... O no, és que jo sóc molt desconeixedor d'aquest món, Sí, no. Abans ben encaminat, sí, però la llebre realment és el que ajuda a l'atleta. Perquè la llebre estira i el que fa és anar al ritme que se li ha demanat prèviament per batir certes marques o certs rècords del món, per exemple. Vale. I poca gent pot fer de llebre, també. Bueno, clar, Vull dir a nivells professionals grans. Sí. Clar, jo et deia, si feia ràbia perquè, segurament serà un objectiu o un desig d'aquesta persona, de l'entrenador d'aquesta persona, diu, escolta, la teva missió no és guanyar la carrera, és tirar. És que més que un desig, a vegades és una obligació, perquè et truquen llocs i et diuen vull que facis de llebre aquí, perquè clar, a la competició li convé també que es faci un rècord a tal lloc o tal sitio. Està ben vist això, I clar, li paguen. La llebre guanya molta pasta, ¿Y por qué no fas llebre? Ojo, que estamos perdiendo dinero aquí, ojo, És que clar, no allà, que faci de llebre allà ja has d'escollir el que t'agrada més, si competir o ajudar de llebre. Ben fet. Hosti, titular, ser llebre és un bon negoci. Podria ser. A veure, bon negoci. Ojo, Sergi, no me metas en líos. No me metes en líos. No serà titular. No hi haurà titular. Però clar, ostres, no sabia jo aquesta particularitat del món de l'atletisme i un corredor que té... Clar, jo sempre l'he vist com una persona, des de casa i des del sofà, dient, hosti, com tira. I em fa ràbia que diu, però tira más, que puedes ganar, si has demostrado que tal. Però clar, tenen aquesta mena de missió de feina, de posicionament de tirar. Quants dies abans m'has dit que vas abans de la competició? Si és m'has dit que comença el 24, 25? El 25 comença. 25. Jo segurament, ho estic mirant encara, segurament baixarà el 23. 2 dies abans. 2 dies abans, i si no, si no surt bé el 23 i tal, que haig de fer algunes coses, que encara això ho estic mirant, baixaria el 24, un dia abans. Amb un dia abans, generalment, bé, ja et quedes a dormir a l'hotel, tal, descanses i al dia següent ja tal. Ara, si és competició, el que és internacional i això, sempre es viatge 3 dies abans, per lo menys. Estic mirant això, sembla que... el Mas se despista. No se despista el Mas. Perquè estic mirant la temperatura, que em diràs, hombre, Sergi, pues sí. Ara mateix en camp, des d'on emetem, 3 graus. 3 graus. A València. Farà calor ara que ho has dit? 22. 22 graus, sí. Compte, estimat Nahuel. Compte, Nahuel, vas a passar de 3 a 22. Igual si són 2 dies abans, perquè clar, tu vas a córrer a la Seu, que bien respiro, que bien todo, vas en cotxe, ara ja no perquè han tret el peatge, però arribes a Tarragona, València, hòstia, quina calor, igual no domino gens, però igual 2 dies allà, perquè a més és una calor enganxosa. Ho he pensat, hi ha molta humitat, sí. I sí que és veritat que a mi, sobretot, la calor m'afecta bastant. Perquè soc una persona que a sobre això estic aquí a Andorra la majoria de temps i a mi el fred a sobre m'agrada molt. I no hi ha mosquits, que això la gent no ho valora, sisplau. Poble andorrà, valoreu el fet que no hi ha mosquits a aquest país. Poc es valora. És una meravella, poc es valora i poc es parla. S'ha parlat poc d'aquest tema, però clar, allà calor enganxifosa. Igual, a València, sempre que cada 2 per 3 hi ha riuades i, lluvia de agua i tal. Esperem que no. Si plou és diferent, Sí? Perquè córrer plovent a mi m'agrada. I es pot fer una cursa amb pluja tal qual? Com el futbol? L'atletisme el que té de bo és que és molt difícil que s'anul·li una competició. Està bé. Molt difícil. Està bé. Hi ha peces de roba de marca, per exemple, jo que tinc un amic que està boig pel món del triatló, el que li dic que m'agrada molt del món del triatló, clar, que és atletisme, natació i... Ciclisme. I ciclisme, exacte. Dic, hòstia, nene, hi ha molt bona companyia entre ells perquè se ayudan, no, hombre, què tal? Però hay hay un pijerío, que si las ulleras de 2.000 euros, que si las zapatillas de no sé qué. Ojo, ojo. Aquí al món de l'atletisme, quines marques... Ara és un bon moment perquè tu miris a càmera i aprofitis. Mira, doncs vull aprofitar aquesta empresa que em facilita això. Mira, realment, a dia d'avui no tinc cap marca, ni cap sponsor, ni cap res. Dona'm la bolsa de los Mecagüen. Dona'm la bossa de los Mecagüen que me cagaré en tot. Com és possible que el millor atleta del país... Perquè ho ets. Bueno, a veure... Què? Sergi Mas no et guanya, de moment. No, però actualment, com a millor atleta està el Pol Moya,
Pol Moya, vale. Estem els dos allà. Vale. Pol Moya també és molt bon atleta. Pol Moya també va a València, eh? No, Pol Moya no, perquè no... Ell fa una prova diferent. La seva prova és 800. 800? Sí, 800 metres. La meva era el Plinton. Que canvio de guión, que canvio de giro de guión. La meva era el Plinton, no. De tant en tant també em fotia una bona canya. Però bueno... I això, i el Pol Moya i jo som els que ara mateix estem, com per dir-ho així, a un nivell molt semblant, perquè a sobre això és que per punts ho mires i és que estem molt, molt igualats. Bueno, aleshores, Pol Moya, és aquesta, si no et moguis d'aquí. Doncs aquí, vale. Pol Moya, ha vingut el Manuel, perdó, el Nahuel, sempre m'equivoco, parlant del cordobès, Manuel Benítez del cordobès, ha vingut el Nahuel, estaria bé que vinguessis, si vols, cap obligació. I no tinc preguntes, és a dir, tots els papers que veus aquí a la taula són les preguntes que estic fent al Nahuel. Per tant, estaria bé que vinguessis, si vols, i molta sort. Nahuel, moltíssimes gràcies per la teva presència, m'ha agradat molt conèixer-te, insisteixo que ets una bona persona i després un atleta, i a la vida, que és el títol d'aquest programa, això ho portarà sempre com a motxilla, i encara que potser algun imbècil es va desfent insults cap a la teva actitud, o algú pensi que, bueno, la millor forma de ser feliç és sent bona persona, i tu ja ho portes a l'ADN, segurament perquè tindràs algunes persones que t'han influït en tu. Per tant, enhorabona, moltíssimes gràcies, dono la mà com a tots els convidats, ara ens farem una fotico per Instagram, que tinguis molta sort a València, i llanço una pregunta que és una paraula. Medalla? Tanco la interrogant. No esperava vostè això, No. Bueno, però jo sí. Què? Medalla no. No? No. Sinceritat. Sobretot perquè, és campionat d'Espanya, no opto a medalla perquè soc d'Andorra. Amigo! I després, Amigo. Això en el cas de que jo faci medalla, Bueno. I després que a Espanya hi ha un nivell molt alt d'atletes, hi ha molt nivell. Jo, bàsicament, a aquesta competició jo aniré per intentar fer marca. El meu objectiu, veurem si ho puc aconseguir, però fa ja un bon temps que estic al meu cap pensant tot el rato en aquella marca de baixar de 29 minuts. I és algo que m'agradaria. Si no es compleix, no passa res. A quina hora de la tarda o del matí és la prova? Encara no ho han dit. Els horaris. Vale. Si baixes, mira, ho diré al revés. En quina posició, tu què t'estimes més? Quedar 5è o baixar de 29 minuts? Baixar de 29 minuts. Si baixes de 29 minuts, la nit del dia on es faci la prova, et trucarem aquí via Zoom, i direm, Nahuel, bravo, va dedicat a les marques esportives del país i de fora del país. Ara sí que s'acaba. Gràcies, Nahuel. Moltes gràcies.